Els veïns i les veïnes de Sant Vicenç de Montalt poden aparcar de franc gairebé tot l'any en zona blava a tot el municipi i alguns punts estratègics compartits amb Caldes d'Estrac i Sant Andreu de Llavaneres. El problema, però, el tenen quan arriba el bon temps i volen anar a la platja, perquè si van amb cotxe han de pagar per estacionar-lo i només el poden deixar una estona. La mesura s'aplica gairebé mig any, des de l'1 de maig fins al 31 d'octubre, i afecta no només els veïns de Sant Vicenç, sinó també els de Caldetes i els de Llavaneres, que la resta de l'any s'hi poden aparcar gratis davant de la platja. L'Ajuntament justifica la mesura perquè hi hagi rotació de vehicles i per poder mantenir el front marítim durant la temporada de bany, sobretot a l'estiu. Nosaltres el que tenim molt clar és que el servei d'estacionament és prioritari pels nostres vilatans. De fet, a Sant Vicenç, que tenim unes 2.100 places d'estacionament dividides entre zona blava, zona verda, zona vermella i zona lliure, el que fem és que ningú paga, excepte a l'estiu aquí a la platja, com per assolir el que estava dient. No? També volem una rotació, no?, al passeig, que la gent es mogui i també que generi més afluència. Els mesos que es paga la zona blava a primera línia de mar, el consistori habilita un pàrquing gratuït per a tots els veïns afectats al carrer de la Pau. Però, en general, es veu aquesta mesura com a una compensació insuficient. Home, jo crec que a part de que sí que tenim una petita zona que podem aparcar, però a l'estiu queda petita i moltes vegades baixem a la platja i no tenim lloc per aparcar. Pues, i el de pagament, jo considero que es podria tenir una mica de... un detall o una consideració pels veïns, sí. Aquí ve molta gent, inclús no, és que no hi ha aparcament i quan estàs buscant, impossible d'aparcar, és impossible, no hi haurà lloc per tothom. Això no és possible, i menys amb les tres villes. Hi ha molts veïns i segurament no hi haurà places per tots, ni pel fet d'haver habilitat un pàrquing aquí a la vora, no hi haurà places per tothom. Llavors, sí que a l'estiu està superconcorregut, així que no hi haurà manera de trobar pàrquing només pels veïns que no s'hagi de pagar. Les persones que visiten Sant Vicenç a l'estiu són sobretot del Maresme i de Barcelona. Hi ha molts estiuejants que, de fet, tenen al municipi una segona residència. També hi ha qui passa uns dies de vacances a Sant Vicenç de Montalt, ja sigui allotjant-se en hostals o hotels o en habitatges turístics.